Pasdoble València de Padilla diu: i segurament València en el 50 era això i molt més, i sobretot terra de grans músics de tots els estils i categories, perquè no podem oblidar aquella cançó del nostre cantant melòdic, nascut a València, Jorge Sepúlveda, cantant. Mirando al mar soñé que estabas junto a mí. A l'altra banda del Pacífic, la soprano valenciana Lucrecia Bori va ser la directora del Metropolitan de Nova York. En els anys 30 va ser la prima dona del Met. My name is John Cage. I'm from Stony Point, New York. També va començar l'era de la música electroacústica, que representava el major desafiament des de feia dècades. John Cage va experimentar noves músiques. Sí, això també és música, al igual que aquella que va composar el músic i director d'orquestra José Manuel Izquierdo i que els nostres personatges cantarien i ballarien al barranc del Carraixet. Aleshores, el Palau Ripalda era una atracció turística, estampa de València que tots els visitants i turistes que es deixaven veure per València volien endur-se a les seues càmeres fotogràfiques i que la primera piqueta se la va endur. A València, la vida quotidiana era més tranquil·la que ara, i tot arribava en retard, inclòs l'estrena de la pel·lícula Lo que el viento se llevó. Alboraya va inaugurar un pont sobre el barranc del Carraixet de 40 metres i 3 arcs. I va arribar a Espanya la llet en pols nord-americana, que segur els nostres músics cinquantenaris la varen tastar. Mentre que València celebrava el centenari del naixement de Francesc Tàrrega, començava el cinema Montecarlo a projectar les primeres pel·lícules i que junt al cinema Monterrey eren els nostres Cinema Paradiso. Possiblement, en el cinema Montecarlo, projectarien aquella comèdia insòlita i valenta de García Berlanga que canviaria la cara del cinema espanyol de Cifesa, que era Bienvenido Mr. Marshall. Espanya quedà al marge del Plan Marshall, però afortunadament vàrem dir adeu a la cartilla de racionament. Per aquells anys, Vicente San Juan va ser president de la nostra societat. En l'any 54 es va celebrar a València el 25 aniversari de l'estrena del pasdoble El Fallero, on el mestre Padilla va dirigir diverses bandes. A València comencen a rodar els primers ciclomotors de la marca Vespa. 1, 2, 3 o'clock, 4 o'clock, rock. 5, 6, 7 o'clock, 8 o'clock, rock. 9,
10, 11 o'clock, 12 o'clock, rock, we're gonna rock around the clock tonight. But you're glad. S'edita el primer disc de rock and roll superventes amb esta cançó als Estats Units. Around the clock tonight, we're gonna rock, rock, rock till broad daylight. We're gonna rock around the clock tonight. When the clock strikes 2, 3, and 4, if the band slows down, we'll yell for more. We're gonna rock around the clock tonight. We're gonna rock, rock, rock till broad daylight. We're gonna rock around the clock tonight. Salvador Dalí entra en el món de les falles dissenyant una falla que resulta ser un fracàs des del punt de vista faller. I per a consolar-se, va vindre al Boralla a fer-se una horxata amb Daniel el Horxater. En el 54, Miguel Ferrer Tarín composa el pasdoble Héroes de l'Aire. I l'empresa valenciana dedicada a la producció i distribució de pel·lícules, Cifesa, va realitzar durant 8 anys un concurs de pasdobles durant la Setmana Fallera, en la plaça de Bous del carrer de Xàtiva. Peris Aragó va dissenyar durant la dècada dels 50 molts cartells per a Cifesa. El govern va autoritzar a l'Ajuntament de València que la banda municipal deixara de ser una secció de vent de l'orquestra i va haver un acord de restablir la banda municipal declarada a extingir al crear-se l'orquestra municipal. Així, l'Ajuntament podria comptar amb 2 agrupacions musicals. Mentrestant es nomena director de la banda de música d'Alboraya a Vicent Ballester. En el 57 s'estrena el musical West Side Story. Va ser innovador pels balls, per la música i per la temàtica. Emigrants, marginació social, pobresa, o siga, que continua d'actualitat. El model 600 de SEAT portava camí de transformar les nostres ciutats i carreteres. I coincidint amb les primeres proves de la tele a València, es va produint l'arribada, com de costum en retard, i amb molt d'escàndol, d'una música nova i frenètica, coneguda com rock and roll, que va fer el deliri d'una nova generació de joves. I entre eixos joves està Bruno Lomas, valencià de Xàtiva, que amb una impactant imatge de rockero es puja al tren de la modernitat musical, formant un grup, Los Milos, amb el seu veí Ramon Pelejero Raimon. El darrer any de la dècada va ser un any molt musical, perquè Raimon composa la cançó Al vent, referent de la nova cançó. Mentrestant, és elegit president de la Societat Musical d'Alboraya, Gonzalo Santonja. Running wild, lost control, running wild, mighty bold, feeling gay, reckless too. També Marilyn Monroe protagonitza aquella deliciosa pel·lícula Con faldas y a lo loco, amb escenes i temes inoblidables. La millor comèdia de la història. Don't love nobody, it's not worthwhile. All alone, running wild.
I en les comarques del sud, a Benidorm, començava el Festival Internacional de la Canció de Benidorm, que a l'estil del que s'estava fent a San Remo, volia promoure la música espanyola. Ya lo sabía. I gràcies a esta cançó, anàvem a començar el 60 amb el primer repetidor al Garbí i amb els telèfons amb 6 xifres. Que me decía, destino, tu corazón, domicilio, cerca del cielo, remitente. When the moon is in the seventh house and Jupiter aligns with Mars, then peace will guide the planets and love will steer the stars. This is the dawning of the age. El moviment hippie va ser un corrent de contracultura que va néixer als Estats Units durant els primers anys de la dècada dels 60, però Alboraya tardaria uns anys en arribar, al igual que la sèrie de dibuixos animats més popular d'aleshores, Los Picapiedra. A principis dels 60, Alboraya comptava amb 5 cafeteries que pertanyien a les 5 societats locals, 2 bars, 12 cotxes censats i 200 abonats a la centraleta telefònica. Les dones començaven a reivindicar el seu paper dins de la música amb l'estil de música pop yeye, que estava influït per la música soul i el rhythm and blues. Els joves es reunien els caps de setmana en els populars guateques. Aleshores a Espanya, Marisol triomfa al cinema i a València, el conjunt musical del Cabanyal, els 5 Gigs, comença una carrera musical que durarà més d'una dècada. Mentrestant, a Hollywood, hi ha artistes que desdejunen amb diamants. The world, there's such a lot of world to see. El 60 regalarà als nostres protagonistes moltes melodies cinematogràfiques que perduraran per sempre i també guardaran en la retina i la memòria aquelles velades de varietés en la plaça de bous desmuntable que oferien artistes com Rafael Conde el Titi, que aleshores triomfava al Teatre Alcázar. El genial Henry Mancini serà recordat per composar la banda sonora de La Pantera Rosa, que també els va acompanyar en les vesprades de la tele, i en les que els pares escrivien cartes afegint el segell de 25 cèntims del Plan Sur. Paco Estellés entra en la banda a principis dels 60. La joventut dels 60 va ser molt alegre, però també al mateix temps responsable com ho va ser el nou director que es va fer càrrec de la banda, un jove de Llíria que anys després arribaria a dirigir grans orquestres. Manuel Galduf
va estar poc de temps, però deixà un magnífic record entre els joves de la banda. El fenomen Beatle arriba per a quedar-se per sempre, i la Beatlemania és un terme que representa l'interès demostrat pel grup de Liverpool, sobretot per les xiques que a Londres vestien amb minifalda. Prenda que en un principi va ser molt provocativa i que acabà creant tendència de moda. L'espenta de les dones va arribar a tot arreu, inclús a la societat musical, amb la incorporació de la primera dona a la banda. Els nostres amics escoltaven aquestes melodies al Cinema Monterrey, on projectaven pel·lícules com Mary Poppins i Sonrises i Làgrimes. En les cases ja es pot veure la UHF, la segona cadena de televisió pública espanyola. I en alguna ocasió, els nostres homenatjats eixirien al carrer demanant pel dòmul. A meitat dels 60 entren successivament a la banda Martín Chulve, Miguel Chavarría, Justo Aguilar, Vicent Carbonell i Pepe Dols. En aquells anys era president de la Societat Musical Antonio Senel i director de la banda de música Francisco Hernández Guirado. A l'Ajuntament de València es crea la banda de pífanos de la Policia Municipal i se otorga el rang de Conservatori Superior al de València. En el 67 apareix el conjunt de música Los Bambinos, format per músics de la banda d'Alboraya, que va tindre el seu lloc d'èxit en eixos anys. Yo me enamoré de ti, Copacabana, desde que te conocí, Copacabana. Where I was born, lived a man. A l'any 68 es proclama la primera musa de la societat musical. València i la seva àrea metropolitana ja té 1 milió d'habitants. València ja no és ciutat conventual. Les finques tapen les esglésies. La baixada de Sant Francesc és història. I els nostres personatges els muden els caps de setmana per anar al Cap i Casal. Estació, Pont de Fusta, Passarel·la i Casa de los Caramelos, endinsant-se en Ciutat Vella. A París, els estudiants volen canviar-ho tot. I Alboraya rep a uns visitants inesperats, els marins de la Sexta Flota de l'Armada dels Estats Units, que ens varen oferir un concert a l'estil de la música de Glenn Miller. De por qué te estoy queriendo, no me pidas la razón, pues yo mismo no me entiendo con mi propio corazón. Al llegar la madrugada, mi canción desesperada te dará la explicación. Ja estem en el 69 i es constitueix la Federació Regional de Societats Musicals. L'home arriba a la lluna. El Llevant d'Unió Esportiva inaugura el seu estadi i les famílies col·leccionaven cromos del cupón regalo comercial. Però a la Terra hi ha un altre home que a València projecta una veu càlida i potent i que va posar al públic als seus peus. Ell va ser Nino Bravo. Mi voz igual que un niño te pide con cariño, ven a mí, abrázame, porque te quiero, te quiero, te quiero, te quiero, te quiero, te quiero, y hasta el fin.
ocis d'Alboraya van creixent, participant en els passacarrers i les processons locals de manera habitual i jugant a xurro mediamanga mangotero dins dels límits que marcaven les vies del trenet, l'apeadero de la via Xurra i el barranc del Carreixo. Yo te seré siempre fiel, pues para mí quiero